L'esclerosi lateral amiotròfica, o ELA, és una malaltia neurodegenerativa de l'adult que afecta a persones en edats compreses entre els 55 i els 65 anys. Com a malaltia neurodegenerativa que és, no sabem quina és la seva causa i a dia d'avui les línies de recerca van destinades a l'estudi de possibles alteracions genètiques relacionades amb risc que patir malaltia, com el rol que puguin jugar factors ambientals o d'estil de vida. Avui, dia 21 de juny, celebrem el Dia Mundial de la ELA. A dia d'avui, el tractament de la ELA va en dos sentits. Per una banda, el tractament farmacològic, que el que intenta és alentir el curs de la malaltia, i per això tenim fàrmacs ja coneguts i nous fàrmacs que han sortit aquests últims mesos i que han demostrat la seva efectivitat en diferents assajos clínics realitzats. I per altra banda està el tractament multidisciplinar, el tractament coordinat per diferents especialistes i que el que pretén és tractar tots els símptomes que apareixen al llarg de la malaltia i amb l'objectiu tant d'augmentar la supervivència del malalt com de millorar la seva qualitat de vida.